Bé, molt bona nit a tothom. Molt bona nit a tots i a totes. Us he de dir que feu molta impressió, però ens agrada. Ens agrada que la plaça estigui ben plena. Benvinguts, no sé si ens sentiu, espero que sí. Benvinguts en aquest acte commemoratiu del primer aniversari de l'1 d'octubre de Reus. Un dia que els catalans i les catalanes, segur que recordareu amb mi, començàvem amb moltíssima il·lusió, perquè tots plegats sabíem que aquell seria un dia important, un dia especial. I tant si ho va ser. És aquell dia que feia anys i panys que tots plegats esperàvem, el dia en què per fi podríem decidir democràticament el futur del nostre país. Sabíem que, no seria senzill, que no ens ho posarien fàcil, però el que pocs podríem imaginar és el que realment va acabar passant. Bona nit. Aquell dia ens vam trobar amb un govern espanyol autoritari i amb una actitud extrema i furiosament anticatalana més pròpia d'altres temps. Amb uns mitjans de comunicació, els de la caverna mediàtica espanyola, que fan de tot menys periodisme. Uns mitjans entregats a la mentida i a l'odi que encara a dia d'avui tergiversen el que tots sabem que va passar aquell dia. Amb unes imatges que ens arribaven al llarg de la jornada al mòbil on hi vèiem unes forces policials que, per cert, també paguem, de moment, si més no, entre tots, agredint-nos i fent-nos mal. Fent mal a la nostra gent, al nostre poble. I després ens hem trobat amb un poder judicial que s'ha destapat i que ens ha mostrat el que pensa a través d'uns fòrums. Malgrat tot, i nosaltres ho sabem, aquell dia va suposar una victòria del nostre poble, que els nostres representants polítics, això sí, ja haurien d'haver sabut gestionar, perquè queda clar que vam votar, però sobretot vam guanyar. I tant si vam votar, i tant si vam guanyar. Vam votar tenint-ho tot en contra i vam guanyar el referèndum. I uns dies després, lamentablement massa tard, es va declarar la República Catalana, que encara avui no ha estat efectiva. També lamentablement, evidentment. Som república, 87 milions d'euros en policies i vaixells piolins, un nombre desconegut de milions en el CNI. Clavegueres, subvencions a mitjans, en confidents infiltrats. Tot aquest desplegament i no van ser capaços de trobar ni una sola urna. Ni una! Ni una en van trobar! I d'aquí el seu rebot. Nosaltres, sense cap dret, sense cap suport, espoliats per tot arreu, amb tot en contra, comptant només amb el nostre esforç i treball, vam aconseguir treure les urnes i vam votar. Malauradament, però, malauradament avui, ens toca tornar a sortir al carrer per reclamar democràcia i república. En un estat democràtic, els referèndums no han de suposar un delicte, però a casa nostra hem vist com arran de la convocatòria del referèndum molts ciutadans i ciutadanes del nostre país han estat imputats en alguna de les moltes causes judicials que s'han obert, principalment per culpa de les denúncies presentades per la policia espanyola, aquella que teníem aquí ben avall a l'Hotel Gaudí, aquella que abans dèiem que encara paguem entre tots. Avui recordarem el cas d'algunes d'aquestes persones i, sobretot, els volem donar les gràcies. I és que a Reus, a la nostra ciutat, no hem estat pas al marge d'aquestes imputacions, com ja saben, sinó tot el contrari. Des de representants polítics, a bombers, passant per ciutadans anònims, que l'únic que van fer és defensar la democràcia i la llibertat, cadascú, això sí, des de la seva posició. Aquell 1 d'octubre, que romandrà per sempre més a la memòria de tots plegats, ens havia de deixar fora de combat, o això és el que deien, però no ho van aconseguir. Ens al contrari, ens van fer molt més forts, ens van refermar el nostre sentiment de país, de poble, que l'únic que vol és decidir lliurement el seu futur
i de manera democràtica, i ho aconseguirem, i tant que sí. Precisament per commemorar aquell 1 d'octubre, ahir ja es van organitzar diversos actes a la nostra ciutat, una commemoració que avui ha continuat aquesta tarda, amb un acte organitzat pels juristes locals, els advocats voluntaris de l'1 d'octubre, a la plaça precisament, que com tots vosaltres sabeu des de fa uns mesos a la nostra ciutat, també porta aquest nom, la plaça 1 d'octubre. Per tant, jo us demanaria un fortíssim aplaudiment, el primer que us demanem d'aquesta vetllada, per tots els advocats voluntaris de l'1 d'octubre que s'ho han treballat moltíssim i també per tots aquells que han fet possible que avui tinguem a Reus una plaça que porti el nom d'1 d'octubre. I aquesta jornada commemorativa continua ara amb uns convidats especials, com us dèiem, persones que van tenir una participació important la diada de l'1 d'octubre o durant els dies següents, a qui us demanem que rebem amb una forta ovació. Un aplaudiment, sisplau. Tenim amb nosaltres el bomber Xavi Llorenç, a Guillem Guinjoan i a Jordi Gaset, representants de tots els bombers que van defensar uniformats i amb els seus propis cossos els més indefensos dels votants. Els demanem que s'acostin a l'escenari. Aplaudiment també per Salvador Mestre, president dels advocats 1 d'octubre, que van assessorar la gent i que van ser els anfitrions. Prou Parlament! La república és nostra! Ho sabem, però oi que deixarem parlar els convidats d'avui? Va, ja ho sabem, tots volem la república, però avui tenim un acte, va. Deia, l'advocat Salvador Mestre, president dels advocats de l'1 d'octubre, que van assessorar la gent i que van ser els anfitrions dels observadors internacionals que van venir a Reus. Un aplaudiment per ell, sisplau, Salvador. I el Salvador Mestre, en aquest cas, ve acompanyat d'un altre advocat, que és Daniel Requesens. També demanem un aplaudiment per Jordi Perelló, el mecànic reusenc que va rebutjar arranjar el vehicle d'un dels participants en la repressió violenta. Tània Verge, cosí de multes pel Tribunal Constitucional, un tribunal que desitgem que ben aviat sigui jutjat pel Tribunal Penal Internacional. Demanem a la Tània Verge que s'acosti a l'escenari. Encara no ha arribat. Bé, finalment també donem la benvinguda al propietari del gimnàs El Faro, Ramon Castell, que va expulsar del seu negoci els policies espanyols. Abans de donar-lo la paraula a tots amb ells, que segur que els voleu escoltar, deixeu que mencioni un darrer nom, una tasca, la dels informàtics, d'ara fa un any, que va ser imprescindible. Gràcies a ells vam poder tenir el cens universal, sense el qual, evidentment, tots plegats no haguéssim pogut votar. Malauradament, l'informàtic arxiver local, l'Aniol Mària, represaliat pels fets de l'1 d'octubre d'ara fa un any, no pot ser avui aquí amb nosaltres perquè està participant en els actes que han organitzat precisament avui també a Barcelona, però ens envia el seu escalf i nosaltres també li traslladem el nostre ara mateix. Dit això, els passo la paraula als ponents d'avui perquè recordin com van viure ells precisament el dia d'avui d'ara fa un any i quina valoració en fan d'aquest 1 d'octubre. Els demanaré que sou molts, hi ha una manifestació convocada d'aquí
Una miqueta més de mitja hora, tres quarts, per tant, us demanaré que sigueu breus. Bona nit a totes i a tots. Ens han dit que us diguem les sensacions que vam tenir aquells dies de l'1 i el 3 d'octubre. Sí? Doncs bé, les sensacions són totes aquelles que vam compartir amb vosaltres, igual que vosaltres. Vam tenir angoixa, vam tenir nervis, vam tenir il·lusió, ens vam desanimar, vam tenir de tot. Va ser meravellós. A nivell personal va ser magnífic. I sobretot no ens vam sentir gens sols, estàvem tots acompanyats. I com a col·lectiu, com els altres col·lectius que hem anat fent cadascú que hem sabut, el nostre ADN simplement ens marca una cosa molt senzilla, que nosaltres servim per donar seguretat a la ciutadania. I això és el que vam fer, és el que fem i és el que farem. Els bombers seran sempre vostres. Bona nit. L'Associació d'Advocats Voluntaris 1 d'octubre de Reus, el dia 1 d'octubre, com a tal, formalment, encara no existia, com d'altres col·lectius, però potser sí que ja hi era i tots vosaltres en vau ser la llavor. Quan et fas associació hi ha d'haver una sèrie de càrrecs, però la veritat és que des del dia 1 d'octubre ha estat un any de molta feina, d'una feina a cops callada, d'una feina esforçada en defensa dels drets de tots aquells injustament represaliats. Un dels companys, són molts els companys i companyes que fan aquesta defensa, un dels companys és en Dani Requesens. Jo ho llegiré, perquè així ho diré tot el que vull dir, d'acord? Fa més d'un any que un grup d'advocats que a mesura que passaven els dies era cada cop més nombrós, vam decidir, com tants altres ciutadans en el seu àmbit, que calia fer una passa endavant i posar-nos al servei d'un poble, el nostre, que reclamava els seus drets sense cap por. No era el moment llavors, ni tampoc l'és ara, d'ambigüitats. I ja que havíem volgut emprar la llei com una arma política, vam entendre que els qui ens hi dediquem havíem d'aixecar la mà i fer servir la nostra veu brandant també els codis i els articles que convinguessin. El dia 1 d'octubre vam ser els col·legis per fer valer els drets de tots i cada un de vosaltres i acompanyar-vos si convenia per fer-vos saber que no estaríeu sols davant de cap jutge o fiscal, que si hi havia acusacions hi trobarien defensa. I encara hi som, perquè després de l'1 va venir el 2 i el 3 i el novembre i el desembre. I un any després sembla que encara no han entès que una per una les hi tornarem totes, fins que puguem dir ben fort que per fi s'ha fet justícia, la nostra justícia. Jo no porto res preparat, però... Fa falta, home. Bona nit. Avui fa un any que va començar tot. Seré molt breu perquè no portava res preparat. Però avui fa un any que vam votar, vam guanyar i se'ls hi van pixar la cara. I avui fa un any que a més de votar, de guanyar i de pixar-se'ls a la cara, ells, sense sapigueu, ens van fotre fora a patades d'Espanya, que és exactament el que busquem. No massa més cosa. Endavant i molta força, salut i república. Bona nit. Jo, igual que el Jordi, us represento a molts de vosaltres, ciutadans que hem estat imputats sense entendre ben bé per què. Esteu molt monos des d'aquí, però... No, en sèrio, moníssims. Però molt quiets, molt parats, vale? I ens hem de moure. Veig tanta gent que no hi cabem en una presó. No hi cabem, és que no hi cabem, vale?
I si no, tranquils, que Bèlgica fa un temps de fàbula, d'acord? Sento riures, però no fa riure. Catalans, moveu-vos, d'acord? Salut i república. Moltes gràcies a Xavi Llorenç, a Jordi Perelló, a Guillem Guinjoan, a Jordi Gaset, a Salvador Mestre i a Ramon Castell. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Un aplaudiment. I procedim ara a la lectura del manifest unitari que serà llegit per un representant de la joventut activa de Reus i una representant de la tercera edat de la ciutat, l'Adrià López i la Dolors Gené. Ara fa un any, l'1 d'octubre de 2017, vam viure un dels moments més transcendents de la història del nostre país. Una de les expressions d'apoderament ciutadà, de resistència civil no violenta i d'exercici de la democràcia més important de la història recent. Ara fa un any vam votar en referèndum la independència de Catalunya, que és la millor manera que té qualsevol poble sobirà per decidir com vol que sigui el seu futur polític. Un referèndum que ho canvia tot. Ens vam unir per fer-ho possible i vam demostrar que la sobirania del poble sempre podrà fer front a qualsevol intent de reprimir-la. Perquè, malgrat la repressió de l'Estat espanyol, els centenars de persones atonyinades, les urnes confiscades, la intimidació de la policia espanyola i les constants i infames amenaces, res no va poder aturar la ferma voluntat d'autoorganitzar-nos per aconseguir la lliure expressió del nostre vot. No va ser un referèndum normal, tranquil i serè, com hauria d'haver estat en un estat que pertany a l'Europa, que suposadament garanteix els drets civils i polítics dels seus ciutadans i ciutadanes. Va ser un referèndum que va demanar un enorme esforç de molta gent per fer-lo possible, un esforç que cal reconèixer-nos i agrair-nos. Des de les persones que van organitzar tots els preparatius fins a les que van traslladar i custodiar urnes i paperetes, passant per les que van estar organitzant activitats durant tot el cap de setmana per mantenir i assegurar que els col·legis electorals estiguessin oberts, les que van desenvolupar la plataforma digital i la van defensar dels atacs informàtics, les que van ser membres de les meses electorals, les que van formar part de l'administració electoral, les que van col·laborar voluntàriament durant tota la jornada, les que es van quedar a les portes dels col·legis per defensar les urnes amb els seus cossos quan va ser necessari i, finalment, tota la gent va exercir lliurement el dret a vot. Després de l'1 d'octubre, la repressió de l'Estat espanyol va continuar amb l'aplicació injustificable del 155 i l'obertura d'una causa absolutament injusta que afecta més d'un miler de persones i molt especialment les exiliades i les preses polítiques. No deixarem de lluitar ni un segon per la vostra llibertat, que és també indissociablement la nostra llibertat com a poble. Ara fa un any van votar 2.286.217 persones en condicions molt adverses. No ens cansarem de reconèixer l'esforç i la voluntat de tothom que hi va participar. Totes elles, les del sí, les del no, les del vot en blanc o nul, són les que atorguen tota la legitimitat al referèndum. Davant la negació de l'unionisme per acceptar que Catalunya té tot el dret a determinar-se, el 1 d'octubre va ser el dia que van guanyar la democràcia i la llibertat, el dia que tot va canviar.
I ara fa un any, el sí a la independència va plegar 2.044.038 vots. No, tu has llegit això. Sí. I dies després es va proclamar la República Catalana. Tanmateix, la República Catalana no es va fer efectiva. El 155, la presó, l'exili, la constant vulneració de drets fonamentals, el creixent nombre de persones represaliades, però també el desacord entre les forces sobiranistes sobre l'estratègia i els passos a seguir, a partir d'aquell moment no han permès la implementació. Arribar fins al referèndum va ser molt difícil, però el que ha vingut després encara ho està sent més. Com a poble sobirà, ens comprometem a seguir mobilitzant-nos a perseverar en la defensa del resultat del referèndum, a mantenir la fermesa en la resistència i la desobediència no violentes, a participar en la construcció de la República Catalana vetllant per garantir una vida digna per a tothom, a trencar amb el règim del 78, a lluitar constantment per l'alliberament de totes les persones encausades en aquest procés politico-judicial absurd i injust. Exactament el mateix us demanem a les persones que ens representeu a les nostres institucions. Recuperem tot allò que va catapultar l'èxit de l'1 d'octubre. Voluntat, compromís, intel·ligència, estratègia, fermesa, perseverança, desobediència, no violència, esperança, autoorganització popular i, molt especialment, unitat. La unitat del sobiranisme és imprescindible si volem assolir la República Catalana. I ja per acabar, reclamem-ho tot, exigim-ho tot i conjurem-nos per recuperar tot el que va fer possible l'1 d'octubre i atorguem tota la legitimitat al seu resultat. És d'aquesta manera com podrem trobar una solució democràtica al conflicte polític i, si la majoria del poble de Catalunya ho desitja, farem efectiva la República Catalana. Catalans, ni un pas enrere! Gràcies a l'Adrià i la Dolors. Precisament on tampoc van fer ni un pas enrere va ser en un municipi que tenim molt a prop nostre. De fet, va ser el poble del Baix Camp que més va patir les represàlies, les dures represàlies de la policia espanyola. Estem parlant, com tots sabeu, de Mont-roig i el Camp. Avui, sí, aquest aplaudiment i tant per ells. Avui els havíem convidat en aquest acte, però com sabeu s'han organitzat actes commemoratius de l'1 d'octubre arreu del país i per tant a Mont-roig del Camp també. Com que no poden ser amb nosaltres, tenim una representant de l'ANC, la Sara Dubois, que ens llegirà una carta que han fet des de Mont-roig del Camp. Per tant, un aplaudiment per la Sara i també per extensió per tot Mont-roig. Realment fem goig al poble català. Avui, el poble de Mont-roig no pot ser aquí físicament, però hi som amb el cor. Un dia com aquest i com fa un any, vam decidir de fer-ho amb els de casa, amb els que van defensar l'institut a la nit, els que van fer possible que es formessin les meses, els que van fer que a les 8 hi haguessin urnes i paperetes al poble i a Miami, i del que varen poder salvar tots els vots. El dia 1 d'octubre es va posar el poble de Mont-roig en el mapa de Catalunya, un mapa conformat
pels pobles que van ser triats per exercir la repressió i una gent que el que tan sols reclamava era decidir el futur del seu país. Ens hem convertit en una icona del territori. Molts ens diuen, vàreu salvar Riudoms, Montbrió o altres pobles del voltant. No és veritat. Tenien una ruta marcada i tots vam donar el millor de nosaltres per fer-ho possible. I sí, vam defensar la nostra dignitat. Els vam acompanyar a marxar amb el seu preuat botí. Unes urnes plenes de paperetes, però també plenes d'il·lusions, plors, esperança i futur. Al poble també hem passat de ser víctimes a ser botxins amb l'encausament de veïns injustament. No volem acabar sense recordar els que avui no poden ser amb nosaltres ni amb els seus, privats de llibertat o a l'exili, i que van ser part de l'engranatge de que avui siguem on som. No ho dubteu, avui no celebrem una derrota, celebrem l'inici d'un nou camí. Vam votar i vam guanyar. Una abraçada del poble de Mont-roig i visca Catalunya! Gràcies, Sara, per compartir amb nosaltres les paraules d'aquests montrogencs, des de qual volem arribar aquest darrer aplaudiment per ell i per tots aquells que van patir les dures represàlies el passat 1 d'octubre. I ja enfilem la recta final d'aquest acte amb un homenatge, en aquest cas, a les escoles que van jugar un paper clau en el desenvolupament de l'1 d'octubre. Milers de catalans van sortir al carrer per defensar les escoles, les urnes, i evitar que la policia les manllevés. És per això que avui l'Assemblea, l'ANC, ha preparat unes plaques commemoratives que es lliuraran a les 12 escoles de la ciutat i al pavelló olímpic que van fer de seu electoral aquella jornada de l'1 d'octubre. Un fort aplaudiment pels centres educatius Teresa Miquel, Pompeu Fabra, Rubió i Horts, Joan Rebull, el Prat de la Riba, Misericòrdia, Cèlia Artiga, Ciutat de Reus, el General Prim, l'Institut Baix Camp, el Salvador Vilaseca, el Rosa Sensat i pel pavelló olímpic. Faran entrega d'aquestes plaques el coordinador de l'ANC a Reus, Jaume Uller, i Cori Torroja, secretària de l'entitat. I tornem a repassar les escoles, així se'ls farà entrega de la placa. El Teresa Miquel, el Pompeu Fabra, representant del Rubió i Horts, de l'escola Joan Rebull, del Prat de la Riba, de l'escola Misericòrdia, de l'escola Cèlia Artiga, del Col·legi Ciutat de Reus, del Col·legi General Prim, de l'Institut Baix Camp, un altre institut, l'Institut Salvador Vilaseca, l'escola Rosa Sensat i, finalment, un representant del pavelló olímpic. Un aplaudiment per tots ells i moltes gràcies per fer possible aquestes votacions. Vam guanyar, vam votar, vam guanyar, vam votar.
I com que els veritables protagonistes de l'1 d'octubre van ser la gent, van ser les escoles, no cal que us mogueu, no cal que us mogueu. Quedeu-vos aquí dalt, que sou els protagonistes d'aquest 1 d'octubre. Nosaltres tancarem aquest acte recordant-vos un parell de coses. En primer lloc, que ara comença una manifestació que recordarà el recorregut, vull dir, el que vam fer el passat 3 d'octubre del 2007, quan més de la meitat dels habitants de Reus vam sortir al carrer en suport a la República Catalana i en rebuig a la violència il·legal exercida per la Policia Nacional i la Guàrdia Civil sobre la nostra gent. Per tant, com deia, avui farem el mateix recorregut, sortirem cap al carrer Jesús, d'allí continuarem per l'Arrabal Martí Folguera fins a l'hotel Gaudí, on ja saben que es van allotjar la policia espanyola. Seguirem cap a l'Arrabal Robuster i Raval de Sant Pere fins a la plaça de la Sang, després Raval del Pallol i plaça Catalunya, plaça El Prim, seu de l'ANC de Reus, el carrer Llobera i la plaça de la Llibertat. Per cert, per arribar a la Llibertat ho escurcem una mica, passarem pel carrer Doctor Robert i ens aturarem a la Cruïlla amb carrer General Moragues, just a la vorera del Parc de Sant Jordi. En aquest punt finalitzarem i ho farem cantant l'himne nacional de Catalunya. Una manifestació que estarà precedida per una pancarta, com no podia ser d'una altra manera, de color groc, el groc que simbolitza la justícia, la llibertat dels innocents, el retorn d'aquests amb els seus i l'oposició a qualsevol prevaricació judicial. Porta una inscripció que ens recorda el dia d'avui, un dia que per anys, potser per segles, romandrà la nostra memòria col·lectiva com a poble. El dia que vam votar, però sobretot vam guanyar. Vam votar, tot i que ens van dir que no ho faríem, i van guanyar perquè el poble català es va mantenir ferm i dempeus davant de la repressió que rebutgen la democràcia. Doncs ara que ja tenim la pancarta, podem començar aquesta manifestació commemorativa de l'1 d'octubre. Gràcies a tots, com sempre, per la vostra presència. Visca Catalunya! I acabarem aquest acte amb el cant dels segadors. Moltíssimes gràcies.